Ferran! Molt bona vesprada, benvinguts un dia més a Fem Esport, benvinguts en este dimecres a Telesafor per aportar-los l'actualitat esportiva de Gandia i de la comarca. Avui parlarem d'atletisme, com cada dimecres, perquè tenim moltes coses de les que han passat, però sobretot perquè ens espera per davant un cap de setmana apassionant amb el Campionat d'Espanya d'Atletisme en Pista Coberta, evidentment amb una bona representació per part de la nostra comarca. Així pues, comença Fem Esport. Doncs bé, comencem, com els havíem dit, amb l'atletisme i amb eixe Campionat d'Espanya que tindrà lloc este cap de setmana, des del divendres fins al diumenge, en Gallur, en Madrid, un Campionat d'Espanya amb prou representació de la nostra comarca, amb fins a 6 atletes de la comarca o relacionats amb la nostra comarca, amb Gandia, i que estaran en el Campionat d'Espanya absolut de pista coberta i algun d'ells amb molt bones opcions d'aconseguir medalla. Per a parlar d'atletisme, com sempre, tenim amb nosaltres a Juan Martos. Juan, molt bona vesprada. Hola, bona vesprada. Bueno, Campionat d'Espanya, com sempre, apassionant. És una de les grans proves que, en les que sempre tenim representació. Efectivament. I, bueno, i enguany, pues, cal dir que tenim, podem donar la campanada, no? Tindre un altre campió d'Espanya absolut, com ja fa anys que no passa, i que no és fàcil, no? Veure un atleta de la comarca competint a aquest nivell, en aquestes possibilitats, inclús pues, bueno, podem portar l'or, com a molt estar en el pòdium, però bueno, en aquesta garantia de tindre quasi, quasi no, perquè mai se sap en el tema de les tanques. L'altre dia ja vam veure què va passar, no? Que quan més alt estem, pues, la trompa és més gran, sí. Mai millor dit, i va rascar el tartan. La veritat és que és la prova més complicada, o una de les més complicades que n'hi ha en l'atletisme, són les tanques, per la dificultat tècnica que té, però independentment d'això, cal destacar el moment anímic i de forma tant de Quique com de Kevin, i que crec que van a donar un bon espectacle en les valles. Considerant que tenim també el campió d'Europa d'esta prova, que és Asier, i Asier, pues bueno, coixo no és. Coixo no és i ve de descansar, perquè es va borrar de Torun, s'ha borrat un parell de proves més, ara mateix ja està més fresc que ningú per este Campionat d'Espanya, i bueno, li posarà les coses molt complicades, segur, aquí, que... Sí, no, dona compte que Asier competís molt bé. Com a competidor és un competidor nato, i en este deport, a part de ser molt bo, n'hi ha que saber competir molt bé. I Asier això ho fa molt bé, prepara consciència grans campionats, de fet, és l'actual campió d'Europa de 110 metres tanques, i en el Campionat del Món pues, també va donar un espectacle brillant, va ser bronze. Entonces, jo crec que ahí Asier, és molt complicat guanyar-li a Asier, molt complicat. Però si n'hi ha un moment en el que se li pot guanyar a Asier, és ara. I Quique ho sap. Quique, el bo és que jo crec que està reforçat, així en esta prèvia d'estos campionats, d'estes competicions, així reforçat anímicament, i físicament sap que està com un bou. Entonces, jo crec que té que aprofitar el moment, acabar de creure-se-lo i pegar l'estocada. De totes formes, ja t'he dit que Asier no va fer-ho fàcil, eh? Evidentment, no li ho deixarà gratis, això. Recordar, les proves, les competicions són des del divendres fins al diumenge, del 17 al 19, però Quique Llopis competirà en les primeres sèries el dia 18 de febrer a les 5:30 de la vesprada. Les semifinals seran ja el diumenge, 19 de febrer, a les 12:30 del migdia, i la gran final serà també el mateix diumenge a les 14:50, a les 3:10. Molt poc espai, no?, entre la semifinal i la final. No arriba ni a 2 horetes. Això és bo, eh? Punt ballista és bo. Perquè dona compte que l'adrenalina que se crema en les tanques no és una prova físicament com pot ser un 400 o com pot ser una prova més dura, no? De l'àctico, no? un 800, una prova de mig fondo. El 60 valles val la pena que n'hi haga una... De fet, quan fent alguna competició i tal en València, no sé si te dones compte que n'hi ha el millor entre la semifinal i la final, n'hi ha una horeta soles, no? De descanso. Aquesta horeta és d'activació, no? Realment. I la segona carrera se sol correr més que en la primera. La primera és un poc d'activació i la segona és a rebentar-ho. I jo crec que ahí Quique
competís molt bé perquè entrena molt bé, no? I després tenim a pressupost a Kevin, no? Que Kevin també està en un moment de forma espectacular. Encara que ningú dels dos va poder l'altre dia representar el Playas de Castelló, saps que comparteixen equip en el Playas de Castelló els dos, i van fer la Copa de la Reina i bueno, van tindre aquest gran problema els dos, no? Quique la caiguda en la crema i tal, pues no estava per competir, van decidir que anara Kevin, que també està en un moment de forma espectacular, que va fer 7'68, que està ahí també en la pomada, per supost per pujar el caixó en el Campionat d'Espanya, que lo lògic seria que pujaren Asier, Quique i Kevin, però tens que tindre també en compte a Cisneros, que Cisneros també és en un moment de forma espectacular, crec que va fer 72 l'altre dia també, o sigui que va estar ahí competitiu, però Kevin va tindre també el problema del cap de setmana en una calentura, en una gripe que va vindre de colp i repent, un poc de pus a la gola, i també tampoc va poder participar. Imagina el que va ser per Playas de Castelló, tindre els dos millors atletes del moment i no poder utilitzar-los. I utilitzar a Marc Ullamport, que ve del 400 tanques, però bueno, al final... No han comentat, no van poder comentar perquè va ser després del programa, eixa final en Torun d'un Quique Llopis que a pesar de la caiguda fa 7'80, a pesar de caure, cert és que s'enganxa a l'última valla, sobretot ja venia de la penúltima un poc desestabilitzat, s'enganxa a l'última cau i així ni tot fa 7'80, és una bèstia. Sí, no, i tens que tindre en compte que vaig ir mal, quan Quique Llopis és mal, ja la carrera va remolque. Però té aquesta facilitat d'encara que va remolque i tal, anar millorant tanca a tanca i anar a arribar a l'última tanca a tope, a full. Entonces, anava tant al límit de l'altre dia en Durum que va ser deixar l'enganxo de l'última valla, que al final va ser un enganxo fortuit, tonto, i entrar a remolques, però bueno, la crema del... perquè el tartan, sabeu que és una espècie de lija, i quan caus i toques un poquet del tartan, doncs bueno, la crema és espectacular. On caigues, bueno, Quique Llopis estic segur que estarà a tope per a, sobretot dissabte i diumenge, sobretot diumenge, dissabte són aquestes primeres sèries en les que a priori no hauria de tindre ningú tipus de problema, i diumenge, ja a les 12:30 a la semifinal, i a les 14:50 a les 3:10 la gran final, que es podrà veure probablement en Teledeporte, bueno, probablement no, m'imagino que sí, i que bueno, portarem evidentment tots els resultats també a les nostres xarxes. Això en quant als favorits, diguem, no? Quique Llopis, que per cert, abans de canviar d'atleta, m'agrada fer menció de que a este campionat d'Espanya arriba Quique Llopis amb millor marca que Asier. Efectivament. Quique arriba en 7'55 i Asier en 7'57. Sí, al final són dos centèsimes, que no és res. Però ens agrada, no? A veure, anímicament, Quique arriba en un moment espectacular. Per què? Perquè ell sap que li pot guanyar a Asier. I això és el tema, no? Jo crec que al Rue li ha vingut molt bé a Quique Llopis, no? Se ho ha creu. Aquesta victòria d'allí... Ell s'ho creu ara. Ara està en el moment que diu... Ell normalment no fa ostentació ni fa ningú moviment, però aquest dia en Carrué dia, jo puedo, lo puedo hacer. I jo estava content perquè el veia... Al final se lleva un poquet el Montori ese que està un poquet ahí clavaet i amagaet i no, i el tapado, sempre el tapado, sempre el tapado, però al final ell sap que li pot guanyar a Asier. Li té que ser la carrera perfecta? Sí. Però Asier tampoc està... Bueno, està molt bé també, perquè fer 57 també és estar tremendament. Però Asier jo crec que també té por a Quique. Jo crec que ara es veu de les primeres vegades en les que està convençut que pot ser vençut. Sí. Jo crec que en la temporada, el 2022, tenia més clar que anava a guanyar ell a Quique. Sí. I ara cada vegada veu que en té més... No menys opcions, sinó que té més opcions Quique de poder quedar per davant. Sí. I això també m'imagino que psicològicament afectarà, clar. Al final l'atleta també, i més en aquestes proves tan explosives que depenen de centèsimes de segons, l'atleta és el que se'l té que creure, no? Perquè nosaltres sempre parlem de la càmera de llamades, no? La càmera de cridades abans de la competició, n'hi ha unes miradetes ahí, no? I unes sensacions, no? Que tu estàs mirant a altres atletes i estàs veient aquesta sensació de que en qualsevol moment pots guanyar o te poden guanyar, no? Però sí que és de veres que Asier en aquests moments ell se creix molt, no? Perquè ell sap que és el gran favorito, ell va en aquesta facilitat i en aquesta tranquil·litat, perquè damunt són dos atletes molt atípics, són dos tempanos de gel. Els dos, tant Quique com... Si ja anem a Kevin, ja és més nervioset, se li nota més un poc, però estos dos no. Quique i Asier són dos tios de gel.
I aquesta sensació de que te va, no te puc ganar o no, sí que és de veres que Asier anava un poquet de no de sobrat, però sí de més tranquil, no? De I ara saber-se que en aquest moment estava millor, lo millor. i té aquesta incertidumbre ara mateixa de que en qualsevol moment li poden guanyar. Pues d'aquesta incertesa ens hem d'aprofitar, evidentment, i que Quique Llopis, bueno, aconseguís que aquest primer campionat d'Espanya absolut, el sub-23 ja el té, que el va aconseguir l'any passat, i el absolut és el moment. Sobretot diumenge, dissabte a les 5 i mitja també estan aquestes primeres sèries, a partir de les 5 i mitja, diumenge a partir de les 12 i mitja, les semifinals masculines de 60 metres tanques. Per cert, una curiositat que m'ha semblat també, bueno, pues molt curiós al final. Asier Martínez arriba com a independent Sí. a este campionat d'Espanya. Te recordes que ho vam Sí, comentar sí. l'altre dia, que van tindre, jo crec que inclús podria ser exclusiva nacional, que no ho sabia ningú, perquè són temes personals i són temes que se parlen entre atletes, i bueno, jo com estic un poquet en el mundillo, pues, t'interessa un poc de tot, no? Però sí que és de veres que n'hi havia una, la relació amb el seu sponsor principal, que era Nike, Sí, com s'ha parlar, que parat, se n'anava Puma, si no se n'anava recordo a mal. Puma, li han fet una molt bona oferta i estan en tema judicial. Entonces, ara no competís en ninguna... Mira, podríem fitxar-lo Podria ser un bon fitxatge per ajudar a tindre el pesa. pel Imagina't. Candia. Però sí, que està en un vació legal ara mateixa, no té sponsor, no té patrocinador principal, cosa estranya en el campió d'Europa Ni actual. patrocinador ni club. Ni club. Ni Va, club. arriba com en l'estadi, Independent. estava mirant jo els inscrits i m'ha Independent. cridat l'atenció veure l'independent de Asier Martínez. És molt curiós veure a un atleta d'aquest nivell mundial no tindre ningú sponsor. De fet, crec que competiran en les sabates, probablement tapades o en Tapades, no? l'espuma. Clar, O en segurament. l'espuma. Igual per contracte té que competir en Nike, perquè dona compte que això també... Per ells que és una cosa menys important, però per als atletes és molt important. Ell s'ha acostumat a competir en les fly, que sabeu que les fly ara, en el tema de l'atletisme, hi ha hagut un canvi en el tema de la tecnologia deportiva, en les sabates sobretot, en aquestes famoses plaques de carbono, on estan batint-se molts rècords del món. Sí. Molt, tal. Aquestes sabates de claus, ell estava competint en aquestes Nike, que ara mateix entre Nike i Adidas estan un poquet en el top de sabates a nivell de marques. I no poder competir en aquestes sabates també pot ser un problema per a ell, ojo, eh? Que aquestes decimetres que se poden perdre No, per no clar. tindre carbono... A nivell tan professional, Estem parlant de mil·lèsimes de eixes segons. mil·lèsimes són les que el guanyen, les que el fan perdre que els rue, Efectivament. sense anar més lluny, contra el propi Quique Llopis. Bueno, però veurem, és una de les curiositats que haurem de fixar-nos, quines sabates, de quin color i amb quina marca competeix Sí. Asier Martínez, si estan tapades, si no estan tapades, i també el maillot. El maillot no sé si serà, m'imagino que serà neutre Porta un mallot o... negre en una marca pròpia que s'ha fet ell d'Asiel. Pues és l'única solució que li quedava al bo de Asier Martínez. Bueno, ja dita la curiositat també, anem a parlar de la resta d'atletes de la nostra comarca que estaran també en Gallur este cap de setmana. En llançament de pes, bueno, jo crec que ja són arxiconegudes, Judit Prats, de l'Agrupació Atlètica de Catalunya, que, bueno, que ve de fer un bon inici de temporada, que té opcions, com sempre, d'estar ahí. La grandíssima Belén Toimil, jo crec que és la grandíssima favorita, com Sí, sempre, sí. però Judit Prats jo crec que ha millorat respecte a altres temporades i pot ser que tinguem també una bona representació ahir i, evidentment, com sempre, Ainhoa Martínez i Avinent Manresa, que són les dues llançadores de pes per antonomàcia nostres i que estaran en este campionat d'Espanya. Diumenge, 9 de febrer, a les 12 i 5 Al final és el moment de la competició. estar sobre els 15 metres, que és l'objectiu. Crec que va millorar marca personal, Judit, fa Sí. unes setmanes, l'autonòmic, si mal no recorde, Sí. va fer 14,80 i algo, no sé, però està ahí un poquet en el punter de passar de 15 metres. Jo crec que el punt és eixe, no? Tu passes de 15 metres i estàs en la pomada. Estàs per baix de 15 metres, te va costar I te més. costa un poc Depèn de la més. competició com isca. Però sí que, i Ainhoa, pues, això, però ja és 13 i mig, 14, Ainhoa està ahí en ese punt també, no? De veure si li és el llançament Sí, perfecte, li eix un poc si la rotació l'extra perfecta i esta. al final ho trauen. Dos atletes bueno, Judit de l'Agrupació Atlètica de Catalunya, Ainhoa d'Avinent Manresa, però que ja saben que són d'ací, són de Gandia, i, bueno, una és graüera, que si no després s'enfaden, i que entrenen junt a l'Acadèmia de Llançadors de Juan Viscolano en la Garbí Throws Academy. I per part del Club Atletisme Safortéica, dos atletes que també estaran en este campionat d'Espanya, les dos a priori sense opció d'emportar-se medalla,
per una banda Camila Rodríguez en el 60 metros llisos, que simplement el fet d'estar en el campionat d'Espanya ja és el gran premi per a Camila Rodríguez. Segurament no passarà d'aixes primeres sèries que tenen lloc el dissabte a les 11:45 del matí. Bueno, mai se sap, perquè les proves de velocitat són molt complexes. Exacte, no se sap. Que són 60 metres i poden passar moltes coses. Te pot deixar la carrera perfecta i estar a la pomada. Igual que Laura, Laura correrà el 200 i són proves de velocitat que són complicades, però són proves molt explosives, que pot passar qualsevol cosa. Que te toqui un carrer bo, que t'isca el dia bo, que tingues un bon taco. El taco és molt important en aquestes proves de velocitat, no? D'estar bé a estar mal depèn molt del taco. Laura Castillo està de fer menció, efectivament, 200 llisos, va ser quarta del Nacional Sub-23 fa, crec, 2 setmanes, va ser, i l'objectiu és estar en la final, passar aquestes primeres sèries, passar les semis i estar en la semifinal. Divendres 17 de febrer, a les 6:30 de la vesprada, les primeres sèries per a Laura Castillo en els 200 metres llisos. Dona compte que Laura ho té més complicat perquè són 6 carrers. Al ser el anillo, en pista coberta, la final són 6 carrers. Entonces sempre és molt més complicat classificar-te per a una final. Però bueno, jo crec que l'altre dia ho va fer molt bé, va fer quarta en el sub-23 i està corregant molt bé i està molt explosiva. O sea que qualsevol cosa pot passar, estan en la pomada. Ho contarem com sempre tot, així en Fem Esport i en les nostres xarxes. Tenim més atletisme de cap de setmana perquè hem tingut campiona d'Espanya, no? Per part del club d'atletisme Gandia el Pesa, en aquests campionats FEDI. Sí, bueno, un dels projectes a destacar en guany del club d'atletisme Gandia ha sigut un poc diversificar, no basar-se sols en tindre un primer equip en primera divisió en l'atletisme, sinó anar ampliant. Igual que estan ampliant en el tema del trail, que estan fent-lo molt bé, en aquest grup que s'està generant ahí, que estan creant noves expectatives per al club i per fer gran aquest club, doncs bueno, tenim el projecte en FEDI, no? En FEDI està Adrián Salmero com a entrenador i han tingut 3 atletes molt destacats que han estat participant en el Campionat d'Espanya de camp a través, sobretot en aquest cas que és Empar Vizcaíno, que recordem que fa uns dies va batre el rècord d'Espanya de 1.500 en pista. O sigui, és una xiqueta que està fent les coses molt bé, que està entrenant molt bé i que a més dit que era així, que són l'alegria de la huerta, perquè van a la pista i són un amor, són una gràcia, tant ell com Àsia com José, els 3 atletes que perteneixen al grup de FEDI, venen allà al nostre grup i estan super implicats. I lo important que és per a ells i sobretot per a nosaltres, no? Nosaltres quan tenim un mal dia d'entrenament o tal, que sempre estem remugant, sempre estem queixant-nos, diu, si és que no teniu dret a queixar-vos, mireu ells que feliços són, lo gust que venen i lo implicats que se senten, perquè nosaltres els fem partícipes del grup d'entrenament com si foren, doncs bueno, és el que són, no? Atletes sense més, no? Encara que ells tinguin aquest puntet especial, però jo tampoc dic que és diferenciador, perquè al final s'han integrat perfectament en el grup, tant en Salmerón com en nosaltres, venen al gimnàs del Terofili a fer les peces amb nosaltres i estan, no és que estiguin integrats, és que són 3 atletes més, sense més, i jo crec que això és molt important, donar-li aquesta visibilitat a aquests atletes que tenen el problema que ja tenen, de per si. Si damunt venen a la pista i se tingueren que adaptar, el bo és que no han tingut adaptació, simplement han sigut part del grup des del principi i s'està fent un treball, és fantàstic, perquè ja t'he dit, són l'alegria de la huerta. Amb grans premis, grans conclusions com és este campionat d'Espanya d'Empar Vizcaíno. És que entrenen com atletes i tenen resultats com atletes, quan un entrena bé i tal, independentment de la seva no discapacitat, perquè ells al final venen i entrenen i corren i trauen resultats, però en part el campionat d'Espanya que ha guanyat les ha guanyat per mèrits propis, perquè la xiqueta està entrenant molt molt bé i està corregant molt bé i està competint en atletes absolutes, perquè està competint en l'autonòmic absolut i està competint, l'altre dia quan va fer el rècord d'Espanya de 1.500 està corregant en la integració. El bo d'aquest esport de l'atletisme, jo sempre ho he dit, és la capacitat que té per integrar atletes. Quan fem competicions mixtes d'atletes masculins i femenins, sempre en el cas dels màsters, que se dona el cas que poden competir a la vegada en una mateixa prova. Jo quan veus les proves de fondo, cada un al final competís contra el crono, no competís contra altres atletes o diferències sèrie masculina o femenina, competís en tots a la vegada i al final contra el crono. És contra el teu crono, clar. Crec que en pocs esports se pot veure aquesta integració com se fa en l'atletisme. I jo crec que això és bo i dona visibilitat a aquest esport. Així és, completament d'acord. Algo més que afegir del Gandia el Pesa? Tenim alguna competició més per ahir? Bueno, van tindre també a Gerai Marchand, que va ser campió autonòmic del 5.000 en la prova en sub-20, fent un marcó, no, a més, 16-18.
Vull dir que va competir també en esta prova Marc Reina i Pablo, i la veritat és Germà Reina, i la veritat és que Gerai continua la seva marxa, veurem l'aire lliure com se'ls dona, perquè al final són proves de pista coberta però en aire lliure, o sea, són proves diferents. Jo crec que estan en un moment esplèndid, el van portar un dia al programa, te'n recordes? Sí. El grupet este d'entrenament de Miss Fondo, que també està passant per un moment esplèndid i que hem d'aprofitar-lo. Boníssim, la veritat. També, fent menció dels autonòmics, el Club Atletisme Safortell va guanyar 4 medalles en el Campionat Autonòmic de Llançaments Llargs d'Hivern en Castelló, va ser or Elena López, plata Ximo Ramon en javelina, or a Elena López, havíem dit, categoria màster en disc, Ximo Ramon en javelina absoluta, i bronzes absoluts, Toni Montalvo en javelina i Arturo Climent en martell, la prova que es disputava en Castelló i que portava estos quatre metals en la famosíssima Gaeta Huguet, que jo crec que qualsevol atleta de la zona li apeteix competir en este Gaeta Huguet, històric també. Doncs bé, allí, fins allí van estar estos quatre atletes junt a algun més i es van emportar estes quatre medalles també. Pau González va quedar tercer en l'autonòmic de proves combinades a València. I fins així jo crec que més o menys ho tenim tot contat. Per estar molt atents a aquest cap de setmana, que tenim molt que contar en aquest campionat d'Espanya absolut d'atletisme. Moltíssimes gràcies, Juan, com sempre. Bé, gràcies a vosaltres. A veure si la setmana que ve podem contar que ja tenim un altre campió d'Espanya absolut en Gandia. Ojalà. El dimecres que ve tornarem per a dir precisament que dic que jo pisés campió. No ho dubte. Moltíssimes gràcies. A vosaltres. I fins ací un Fem Esport més, avui amb eixa informació de l'atletisme, amb el campionat d'Espanya d'atletisme absolut d'este cap de setmana en Gallur, amb eixes grandíssimes opcions de Quique Llopis per a poder guanyar la medalla d'or en els 60 metres tanques front a Xir Martínez o Kevin Sánchez. Demà tornarem amb més Fem Esport, amb el típic debat amb la barra lliure d'informació sobre el Club de Futbol Gandia, però com sempre, així, en Telesafor, la informació més objectiva. Una forta abraçada i fins demà.